Please stay home, please stay home. Don't want the corona. Please stay home. Entro ja? Ja hauries d'haver entrat. No ho sento. Hi ha retras. Hi ha retras. Sí, ja es veu. Tu, nois, jo això ho veig impossible. No ens en sortim. Que sí que ens en sortirem, home. Amb un parell d'assajos ho tindrem fet, això. I ho petarem a les xarxes. Sí, però hauríem de buscar una cosa amb més personalitat. No sé, trobo que ens assemblem massa a un altre grup. Canviar la galleda o alguna altra cosa? Aviam, n'hi ha alguns que tenen èxit i d'altres que copien l'èxit d'alguns. És així. I a vegades milloren la fórmula i tot. Si no, mireu-vos el McDonald's i el Burger King. Sí, però jo crec que nosaltres som una mica més un hacendado, Voleu triomfar o no? Sí, però no es tracta de voler triomfar. Clar, tots tenim límits. Aviam, l'any que ve, l'Ajuntament de Vic muntarà una festa major per todo lo alto. Sí? En tenen ganes. I tindran pressupost. I llavors és on entrem nosaltres. Sí, però haurem de practicar molt, Però podríem començar fent batejos i casaments. Sí, i així ens anem fent un nom. Per cert, com ens diem? Playbodes. M'agrada. Sí? Va. Bodes, som-hi. Som playboys, som playboys, també fem batejos. Som playboys,